Hòstia! Hòstia, ara sí! Hòstia, ara sí que n'hi haurà. Ara sí que ara sí que no anirem més a dintre. Ja me l'estic pagès, tu, hòstia puta! La façana està quedant maca, eh? Jo pensava que estava pintada. Ja de foc, pam. El Potsi diu que va ser competeu o de la llar de... No, jo he dit que la vas començar tu, he dit això, és diferent. Ja vull dir, ja podeu fotre ja, ja podeu fotre ja. Ja podeu fotre! Va, vinga! Fotre! El llum està a punt de... I l'alarma pots canviar. Però si hi ha foc... A la una! Ah, confirmeu. Hòstia, el Rufí es queda segur. Adéu, que se ho diu i ja està.